Em dic Toni, fa 7 anys que vic a la promoció de Camparic de Sentmenat i porto 4 mesos en vaga de lloguers. Són més d'un centenar de persones de Banyoles, Sentmenat, Sitges i Palau-solità i Plegamans en vaga de lloguers. Però aquesta vaga és una lluita de tothom, una lluita per l'habitatge públic, que és de tots. Des del mes d'abril no paguem el lloguer a la Caixa, sinó que guardem en un compte comú uns diners que la Caixa no veurà fins que es treguin totes les demandes d'expulsió, prorrogui els contractes i trapassi els pisos a la Generalitat. Junts i units generem una energia fortíssima, la que se'ns farà guanyar la lluita. La primera vaga de lloguers contra un gran tenidor a Catalunya, contra el més gran dels grans tenidors. Expliquem davant de tothom aquesta realitat, que aquests pisos els va construir la Fundació Obra Social La Caixa i ara els vol privatitzar i desnonar tothom. Que se sàpiga, la manca d'habitatge públic ens aboca a les urpes dels rendistes i els especuladors. Per això necessitem un parc d'habitatge públic que sigui de veritat per la classe treballadora i no per la Caixa. I aquesta lluita ens està servint també, i segurament és el més important, per guanyar sindicat, per guanyar sindicalistes. Perquè aquesta gent que hem sentit avui i el centenar de persones que estan fent vaga avui lluiten per casa seva, però no tinc cap dubte que quan guanyin aquesta vaga, perquè la guanyaran, seguiran lluitant al costat del sindicat de llogateres i del moviment per l'habitatge, per les cases de tothom. Visca la vaga de lloguers i força sindicats!